del EBC i de les empreses socials implementades per entitats sense ànim de lucre, empreses i centres, instituts i ens universitaris valencians, i la destinada al finançament de projectes d'inversió d'empreses socials, capítol 7, dotada amb 2.400.000 euros per afavorir l'accés de les empreses socials al finançament per als seus projectes d'inversió, amb especial atenció en projectes innovadors i aquells que milloren la seva competitivitat a través de l'operativa de l'IBASE. I, finalment, el programa 322.55, Promoció d'Emprenedors, Cooperativisme i Economia Social, dotat amb 6,4 milions d'euros, un 15% més que en 2016, i que té com a objectiu impulsar la cultura de l'emprenedoria sostenible, afavorint l'esperit empresarial i l'autoocupació com a elements claus per a revitalitzar l'activitat econòmica des de la coordinació de les polítiques públiques d'ocupació i emprenedoria, evitant la dispersió d'actuacions i recursos públics, i també el foment del cooperativisme i l'economia social. Com a principals novetats, destaquem per la seva quantia la realització de plans de negoci a l'intraemprenedoria empresarial per mitjà d'activitats de formació i acompanyament, mitjançant el Consell de Cambres amb 400.000 euros. La realització d'actuacions d'assistència i suport a l'emprenedor per a facilitar un canal d'accés únic per a la resolució de necessitats d'informació, assessorament i gestió de tràmits administratius amb un pressupost previst de 30.000 euros, així com les actuacions previstes en el projecte Interreg Bostier, on participem junt a altres regions europees. Per a fomentar el cooperativisme, potenciarem la cooperació i el paper del Consell Valencià del Cooperativisme. Impulsarem la creació de noves empreses cooperatives i societats anònimes laborals amb una línia genèrica d'ajudes en el capítol 4 de 200.000 euros i afavorirem els mecanismes de cooperació i integració entre elles. Vull ressaltar que per al 2017 comptem amb les transferències corrents del programa de suport de l'economia social dotat amb 2,7 milions d'euros, és a dir, 700.000 euros més que l'any anterior. També augmenten 50.000 euros fins als 500.000 la línia del capítol 7 destinada a recolzar la inversió en entitats d'economia social. I per finalitzar, és ressenyable la difusió territorial de l'economia social a través d'activitats descentralitzades de difusió de diferents fórmules empresarials com a models de creació d'empreses en àmbits locals, valorat o pressupostat en 130.000 euros, així com la continuació en el projecte de digitalització dels registres de cooperatives i societats laborals i el desenvolupament d'un programa informàtic per a la gestió dels expedients del Consell Valencià del Cooperativisme amb un pressupost de 5.000 euros. Com vostès saben, la Secretaria Autonòmica d'Ocupació té atribuïdes les funcions de la Direcció General del Servei Valencià d'Ocupació i Formació, així com les corresponents a Treball, Seguretat i Salut Laboral, Foment de l'Ocupació, Conciliació Laboral, Inspecció de Treball, Intermediació en el Mercat Laboral i Relacions Laborals. Pel que fa a la Direcció General de Treball i Benestar Laboral, que compta amb un pressupost de 26,3 milions d'euros, quasi un 13% més que en 2016, assumeix les funcions en matèria de treball, conciliació laboral, inspecció de treball i relacions laborals. Gestiona el programa 315.10, Condicions de treball i administració de les relacions laborals, on cal ressaltar la nostra aposta per el foment del treball autònom, que en 2017 augmenta prop d'un 55% la línia d'ajudes posada en marxa en 2016, fins a una dotació de 1,7 milions d'euros. La Direcció General també actua en matèria de prevenció de la sinistralitat laboral i promoció de la seguretat i salut en el treball, en col·laboració amb l'INVASAT, que comptarà el pròxim exercici amb unes dotacions de 10,9 milions d'euros, és a dir, quasi un 3% més que l'any anterior. Com a novetat, es pretén la posada en marxa i implementació del projecte Empreses Saludables, desenvolupant els esforços d'empresaris, treballadors i treballadores i la societat valenciana en el seu conjunt per a millorar la seguretat i salut en el treball i el benestar de les persones en el lloc de treball més enllà del compliment legal en prevenció de riscos laborals. Així mateix, continuarem amb la realització d'activitats d'assistència tècnica de promoció, assessorament i desenvolupament i control de la prevenció de riscos laborals en tots els sectors productius del nostre territori, activitats de valoració i impuls d'accions preventives en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals del personal propi de la Generalitat,
l'aprovació del Pla de Prevenció de la Generalitat que s'aplicarà en tots els centres de treball de la Generalitat i organismes autònoms i implementarem el Programa d'Acció Prioritari 2010 de lluita contra la sinistralitat laboral sobre la base d'accidents laborals. Ja he dit abans que un dels objectius bàsics d'aquesta conselleria és afavorir l'ocupació de qualitat i el creixement econòmic sostenible. Per això, el Servoz compta en 2017 amb un pressupost total de 317,6 milions d'euros, el que representa un increment de vora 19 milions i mig d'euros respecte a l'exercici 2016, un 6,5% més. En el Servoz volem reforçar la intermediació en el mercat de treball, l'orientació i inserció laboral, el foment d'ocupació i la formació per l'ocupació. Tenim al Servoz 4 programes pressupostaris a banda del 322-59 relatiu a l'administració i coordinació general. I són el programa 322-54, inserció laboral, en el qual dins de l'àmbit de les polítiques actives d'ocupació del Servoz anem a reforçar les accions d'orientació i intermediació laboral en 3 col·lectius prioritaris: joves, atenció dels aturats de llarga durada i les persones en risc d'exclusió. Per això, comptem amb un pressupost de 73,8 milions d'euros, és a dir, quasi 18 milions d'euros d'augment, un 32% més que en l'any anterior. I volem destacar la proposta de creació de l'Escala Especial d'Orientació per l'Ocupació, que tindrà com a funcions principals les activitats d'organització, tramitació i impuls de les actuacions en matèria d'orientació laboral per l'ocupació i permetrà una major especialització en el treball i atenció personalitzada als demandants d'ocupació, així com la realització d'itineraris d'inserció, en especial als col·lectius que m'he referit anteriorment i que es traduiran la contractació de 120 orientadors. Les accions d'orientació de les oficines del Servoz es veuran complementades pel foment d'aquesta activitat a través d'entitats i de les següents línies de subvenció en el 2017. Accions d'orientació als demandants d'ocupació inscrits en el Centre Servoz d'Ocupació, 2 milions d'euros amb càrrec al programa operatiu regional de la Comunitat Valenciana 2014-2020. Accions d'orientació per a joves participants en el sistema de garantia juvenil, 1 milió d'euros amb càrrec al programa de garantia juvenil. Accions d'orientació per a persones aturades de llarga durada, 4 milions d'euros amb càrrec al programa especial aturats de llarga durada de la conferència sectorial. Itineraris d'inserció dirigits a persones amb especial dificultat d'inserció o en risc d'exclusió social, 3 milions amb càrrec al programa de la conferència sectorial. A més, està prevista una línia destinada a ajudes a l'orientació i intermediació laboral dirigida a entitats locals per import de 13.300.000 euros. Altres actuacions que voldríem destacar en el pressupost són l'execució de diversos contractes per a la creació d'equips de busca d'ocupació dirigits als joves inscrits en la garantia juvenil, als aturats de llarga durada i aturats en general, amb 3,45 milions d'euros. Es continuarà reforçant les tasques d'intermediació a través de la contractació d'agències de col·locació en 3.240.000 euros i un servei de suport i recolzament a la emprenedoria en col·laboració amb la Direcció General d'Economia amb 1,2 milions. Posada en marxa de la plataforma d'orientació online com a eina que permeta acostar als ciutadans aquesta tasca a través de l'autoavaluació i diagnòstic, si ben sempre recolzats pel personal de les oficines. Així mateix, és destacable la implementació del servei de punts mòbils d'atenció a persones usuàries, bus adaptat, que permetrà l'atenció a persones usuàries en aquelles zones de difícil comunicació. El programa 322-5U, foment de l'ocupació, dir-los que davant de la gravetat de la desocupació juvenil i les dificultats cada vegada majors dels col·lectius vulnerables i amb risc d'exclusió, aquest programa es dota amb 79,4 milions d'euros, prop de 5 milions d'euros més que l'any anterior, és a dir, un 6,5%. Consolidant aquest programa, i volem destacar aquestes línies: la línia de foment de l'emprenedoria social i innovadora amb 4 milions d'euros, dues línies per al foment de l'ocupació de persones amb diversitat funcional i inclusió social, una de capítol 4 dotada amb 21,45 milions d'euros i una altra del capítol 7 amb 100.000 euros.
la línia d'ocupació social i desenvolupament territorial amb 19,36 milions d'euros, el que permetrà secundar a les agències de desenvolupament local, recolzar el programa d'acords territorials, 3,3 milions del Fons CEPE, i continuar amb el programa d'iniciativa social. El foment d'ocupació per a joves, que compta amb 18,27 milions d'euros per a donar suport a la contractació de joves sense experiència i amb especials dificultats d'inserció en empreses i entitats privades. La línia dotada amb 11,5 milions d'euros per a fomentar l'ocupació de qualitat amb perspectiva de gènere i destinada a ajudes per a la contractació de persones de col·lectius vulnerables, ajudes per a la contractació indefinida de persones amb diversitat funcional i ajudes per a la millora de les condicions de les treballadores i treballadors, entre d'altres, afavorir l'increment de la jornada dels contractes de la jornada parcial. També per avançar en la implementació del Pla Valem Territori, anem a continuar la col·laboració amb les universitats públiques valencianes per al disseny, l'aplicació d'una metodologia multidisciplinar des de la perspectiva del desenvolupament territorial en l'ocupació, una línia de 300.000 euros per a aquest programa. I el programa 322-52, formació i qualificació professional, dir-los que està dotat amb 147,86 milions d'euros, concretament un 3,2 menys que en l'any anterior, i dir-los que la baixa ve donada perquè l'hem reajustat per l'aportació del Fons Social Europeu i l'aportació de la Garantia Juvenil. I en aquest programa cal destacar l'impuls a la contractació d'experts docents per a atendre la formació dels centres propis amb una dotació de 3,7 milions d'euros, actuacions del FESE destinades a emprendre nombroses accions formatives amb metodologia innovadora en centres propis, 2,3 milions d'euros, i per a la formació en competències transversals en idiomes i en l'àmbit tecnològic, 3,2 milions d'euros, en el marc de les necessitats formatives detectades en les pròpies empreses valencianes. Així mateix s'intensifiquen els programes de formació per a persones aturades i ocupades. La formació professional per a l'ocupació comptarà amb 64,33 milions d'euros, 3 milions d'euros més que l'any anterior. Els programes mixtos d'ocupació i formació per mitjà de formació en alternança amb l'ocupació, 23,45 milions d'euros, un milió més que l'any anterior. Els programes formatius de garantia juvenil amb 5,56 milions d'euros per a millorar l'ocupabilitat, la qualificació i l'inserció professional dels joves inscrits en la garantia juvenil amb l'objectiu de l'obtenció de certificats de professionalitat. Els programes mixtos d'ocupació-formació amb els joves del programa de garantia juvenil amb 12,2 milions d'euros. La formació professional a la mesura de les empreses amb 560.000 euros i programes de formació en alternança amb pràctiques professionals per a col·lectius vulnerables amb una dotació de 6 milions i mig d'euros. I finalment, el programa pressupostari 322-53, plans especials de suport a l'ocupació en sectors productius, augmenta lleugerament la seva quantia comptant amb un total de 3 milions i mig. Amb aquestes línies que he exposat vull deixar clar que continuem des del Servof en la nostra estratègia de prioritzar els col·lectius amb més dificultats d'inserció laboral i que incentiva la seva contractació i estabilitat laboral i que es tradueix de manera transversal en accions de tots els programes pressupostaris mitjançant els següents plans i que tots vostès coneixen. Avalem Joves, Pla Integral de Formació i Ocupació per a Joves 2016-2018, Avalem Territori, realçant la dimensió territorial i local, i Avalem Experiència, destinat a les persones majors de 30 anys i especialment persones aturades de llarga durada. Dir-los que ja hem analitzat els pressupostos i accions en matèria d'economia i ocupació. Ara anem a centrar-nos en les polítiques sectorials, començant per la política industrial. Tinc que dir-los que és una de les apostes del Consell i de la Conselleria, la d'implementar la reindustrialització del nostre territori. I els pressupostos de 2010 fan una aposta decidida per la mateixa, conforme es veu al programa 722-20, Política Industrial, dotat amb 113,1 milions d'euros, és a dir, 31,6 milions d'euros més que en 2016, el que representa un 42% més, amb l'objectiu fonamental d'intensificar les accions dirigides a les xicotetes i mitjanes empreses, així com enfortir tot el nostre teixit industrial. És important, per tant, assenyalar una línia amb 5,6 milions d'euros destinada a Ford Espanya S.A.
per a finançar les inversions necessàries per a realitzar l'adaptació i connexió de la terminal logística ferroviària de l'àrea industrial d'Almussafes fins al corredor mediterrani, actuació que té un àmbit d'interès general per a totes les empreses d'eixa àrea industrial. Igualment, es millora en 1 milió d'euros més, és a dir, amb un total de 10 milions d'euros, el conveni amb Ford Espanya S.A. per a projectes de desenvolupament experimental i innovació en el sector d'automoció que tindran un efecte tractor sobre el sector i l'entorn. Junt amb això, es va implementar el teixit industrial i empresarial dels principals sectors industrials del nostre territori, dissenyant i implantant un pla d'industrialització elaborat amb el consens i contribució dels agents econòmics, socials i institucionals que contribuïsca efectivament a la reindustrialització del nostre territori. A la fi de millorar la competitivitat empresarial i la sostenibilitat econòmica, social i mediambiental dels sectors industrials, s'abordarà un pla d'ajudes dirigides a les empreses i associacions dels sectors del calcer, ceràmica i metalmecànic dotat en cada cas en 1,45 milions d'euros. Així mateix es posarà en marxa un pla d'acció en matèria d'indústria a desenvolupar per l'IBASE amb 4,6 milions d'euros i un ampli paquet d'ajudes de la modernització industrial amb 2,5 milions d'euros. A més, es manté la línia de plans d'acció per a la reindustrialització del Camp de Morvedre amb un import de 2,68 milions d'euros. I per concloure, en aquest programa també es cometrem el pla d'ajudes als sectors industrials amb 800.000 euros i centrat en els sectors manufacturers tradicionals. La promoció de la innovació i la recerca, desenvolupament i innovació es desenvolupa a través d'IBASE, on el seu pressupost passa de 84,8 a 108,95 milions d'euros, és a dir, un 28% més que l'any anterior, amb les següents línies d'actuació: adaptació de l'estratègia de la recerca, desenvolupament i innovació empresarial i cooperació als distints territoris de la comunitat, impuls dels processos de reindustrialització, generació de xarxes de cooperació estables entre els agents del sistema i internacionalització de la recerca, desenvolupament i innovació. El suport als projectes de recerca, desenvolupament i innovació empresarials a través de l'IBASE Innovació compta amb 20,3 milions d'euros, és a dir, un 7,16 més que en 2016, i es dirigirà prioritàriament a les pimes, alineant-se els instruments i temàtiques de les convocatòries als objectius temàtics del programa operatiu 2014-2020, així com a la RIS3. La fórmula de suport més utilitzada serà la de la subvenció a fons perdut. Només en alguns programes s'utilitzaran les ajudes retornables en forma de préstecs bonificats, gestionades eficaçment i reforçant la tasca de control i seguiment i la rendibilitat social i econòmica dels projectes aprovats. Per a dur endavant els projectes de recerca, desenvolupament i innovació empresarial, es disposa de dos plans. El pla I+D empresarial, dotat amb 6 milions i mig, amb accions de suport als projectes empresarials mitjançant la certificació dels projectes d'I+D amb 870.000 euros. Els projectes d'I+D individuals de pimes o en cooperació amb 4,97 milions d'euros i la participació en projectes europeus H2020 amb una dotació de 680.000 euros. I el pla d'innovació empresarial, que compta amb 13,74 milions d'euros, un 15,8% més, i que s'articula al voltant de la innovació del producte, procés, indústria 4.0, serveis avançats d'innovació empresarial i digitalització amb 11,2 milions d'euros i la dinamització territorial i modernització amb 2,1 milions d'euros. En el marc de l'emprenedoria innovadora i diversificació empresarial, la línia per als centres europeus, empreses innovadores, puja en 500.000 euros, abastant els 2 milions i mig d'euros, i es continua amb el suport als projectes d'emprenedoria innovadora i de base tecnològica amb 1,52 milions d'euros. Per la seva banda, el pressupost per als instituts tecnològics augmenta en quasi 1 milió d'euros, de 25 milions a 25,8, amb la previsió d'impulsar els resultats de l'atenció que els instituts presten a les pimes valencianes i a l'aportació d'excel·lència que els mateixos realitzen als processos d'innovació empresarial en l'àmbit tecnològic. Per últim, cal destacar els plans pilot d'industrialització dirigits a les comarques dels Ports Maestrat, la Safor, la Vega Baixa
i les comarques centrals, amb un total de 17,9 milions d'euros. Perdoneu. A través del programa 7-3-1-10, Energia, dotat amb 10,4 milions d'euros, es financen les activitats desenvolupades en matèria, que ja acabo de dir, energia. Continuarem contribuint a un nou model energètic basat en l'eficiència energètica, les energies renovables i el foment de l'autoconsum. Per una part, una línia pròpia d'un milió d'euros per als plans d'acció d'estalvi i eficiència energètica gestionada per la Direcció General d'Indústria i Energia. Per altra, dues línies per al finançament d'IBASE Energia amb un increment del 14% respecte a 2016, on cal destacar les següents actuacions. Els plans d'ajudes a les llars per a reduir la factura energètica amb una dotació de 950.000 euros. S'impulsarà l'autoconsum mitjançant el suport al finançament de les instal·lacions amb una línia dotada amb 2,4 milions d'euros i també amb deduccions fiscals i a la inversió. El foment d'energies renovables amb 1,49 milions d'euros. La implantació de plans d'acció en matèria d'estalvi i eficiència energètica amb un total de 6 milions d'euros i que es desglossa de la següent forma. Estalvi i eficiència energètica en la indústria, 2,13 milions d'euros, en l'edificació, 400.000 euros, en mobilitat sostenible i transport, 750.000 euros, i és destacable la creació d'un nou programa per al foment del vehicle elèctric dotat amb 500.000 euros. La línia per a l'estalvi i eficiència energètica en l'enllumenat públic de la que podran beneficiar-se els nostres ajuntaments que augmenta d'un milió i mig a 2 milions en 500.000 euros i l'avanç del registre de certificacions energètiques d'acord amb la norma ISO 50.001 amb una dotació de 300.000 euros. I molt important, almenys per a nosaltres, i és que estem elaborant el Pla d'Estalvi i Eficiència Energètica d'Edificis, Infraestructures i Equipaments Públics de la Generalitat, que té com a objectiu principal la reducció del consum i els costos energètics dels edificis, serveis i equipaments públics de la Generalitat i, per tant, les emissions de gasos d'efecte hivernacle que van associades. A continuació, passarem a la Direcció General d'Internacionalització a través del programa 7-6-2-10 Comerç Exterior, que està dotat amb 14,1 milions d'euros, és a dir, un 1,5% més que en l'any anterior, i centra els seus objectius en l'elaboració i gestió i execució d'actuacions per al desenvolupament i foment del comerç exterior, impuls de la internacionalització d'empreses valencianes, augmentant la seva cobertura i reforçant la seva presència, expansió i projecció, així com el suport en el mercat internacional. Per una part, amb una línia pròpia de 2,2 milions d'euros per a suport a la promoció de les empreses de la Comunitat Valenciana en mercats exteriors, superior en 300.000 euros respecte al 2016. Per altra, una línia per al finançament d'IBASE internacional on cal destacar les següents actuacions. Potenciarem l'activitat exportadora i la diversificació de les destinacions de les exportacions a través del reforçament de la xarxa d'atenció exterior. Està previst que s'estenga a 35 països amb una dotació de 1,2 milions d'euros. Intensificarem la captació i implantació d'empreses estrangeres en la comunitat a través de la unitat d'atracció d'inversions. Hem dotat en el seu procés en 150.000 euros. I potenciarem la professionalització dels recursos humans a disposició de les empreses i s'estendran les tutories i les beques d'internacionalització amb una dotació de 1,5 milions d'euros. He de dir-los que som el territori que més està apostant per un programa d'especialització en internacionalització. En aquest sentit, també vull dir-los com a novetat i amb l'objectiu de donar suport als processos de contractació d'experts en internacionalització per part de les nostres empreses a través de Checks Tutories, programa que hem dotat en 500.000 d'euros. Mantindrem la línia de suport als plans d'internacionalització de les pimes valencianes amb una dotació de 4,88 milions d'euros que gestionarà l'IBASE Internacionalització. I continuarem per la seva bona acollida amb la línia de préstecs a cost zero als plans d'internacionalització de les nostres empreses amb 500.000 d'euros. I per concloure, l'exposició dels pressupostos de la Conselleria, vaig al Departament de Comerç i Consum, que compta amb dos programes, el 4-4-3-1-10
4.3.10, protecció, consumidors i qualitat de béns i serveis, que està dotat amb 4,9 milions d'euros amb un creixement respecte a l'any anterior del 2,7, amb els objectius que anem a assolir i que són els següents: fomentar la cultura d'un consum responsable, l'associacionisme, impulsar la concertació, l'acord i la mediació entre els representants dels consumidors i els usuaris, així com continuar l'avanç en el seguiment i control de mercats. A tal fi, s'ha dissenyat un programa d'incentius que guarda en coherència amb les previsions del Pla Estratègic de Subvencions de la Conselleria 2016-2018. I l'altre programa, el 761.10, Ordenació i Promoció Comercial, amb una dotació de 45,5 milions d'euros, amb un creixement del 6,2 respecte a l'any anterior. Respecte al comerç, les actuacions s'emmarquen en l'objectiu de donar suport al comerç de proximitat, com ja he dit abans, i la sostenibilitat en tots els àmbits de distribució comercial, tant a nivell econòmic com social i mediambiental. Hi ha una voluntat de transformació del model productiu i de posar l'economia al servei de les persones, i per això impulsarem l'emprenedoria innovadora i la continuïtat empresarial, el suport a la innovació i modernització de les estructures comercials, la promoció i el suport al desenvolupament del sector artesà i, en general, la millora de la qualitat i competitivitat del xicotet i mitjà comerç de les ciutats. En aquest sentit, voldria destacar les actuacions de més rellevància que tenim al pressupost. Programa Emprenem Comerç, amb una dotació de 750.000 euros, 250.000 euros més que l'any anterior, a la fi d'incentivar l'ús comercial de locals buits i augmentar l'atractiu de les zones de densitat comercial i el comerç de proximitat. Avalem Comerç, amb 1.250.000 euros, és a dir, 350.000 euros més que en 2016, programa d'ajuda a la millora i modernització d'establiments comercials per adequar-los als requeriments dels consumidors. Avalem Artesania, amb 900.000 euros, que comprèn les transferències al Centre d'Artesania, 600.000 euros, i la línia de foment d'Artesania, 300.000 euros. A més, en el marc de ciutats comercials sostenibles, voldria destacar el programa de millora de l'entorn i equipaments comercials urbans, amb una pujada de 310.000 euros, amb un total per al 2017 d'un milió d'euros. També volem potenciar les àrees urbanes d'excel·lència comercial amb una pujada de 460.000 euros que comptaran el 2017 amb 1,3 milions d'euros, amb la finalitat de generar cooperació participativa entre els comerciants, gestió compartida d'espais comercials urbans i en els que es posa en valor un model de compra de proximitat sostenible i solidària amb accions com l'estímul de la figura de la gerència de centres urbans, suport a la realització d'accions de promoció del comerç, campanyes, fires, accions d'informació i formació per als mateixos comerciants. I, per últim, la xarxa de tècnics de proximitat, les agències AFIC, per a oferir un servei d'assessorament a associacions, sector comercial i persones emprenedores amb una pujada de 50.000 euros, amb un total de 700.000 euros. I ja per finalitzar, vull dir que continuem amb el suport pressupostari a Fira València i es concreta en la consignació de dues línies en el capítol 4 destinades al finançament del Pla de Modernització i a la seva ampliació per import de 14 milions d'euros i 950.000 milions d'euros respectivament. I altres dues línies en el capítol 7, en la mateixa denominació, dotades respectivament en 4,6 milions d'euros i 13,4 milions d'euros. Així mateix es manté el suport a IFA en semblants termes a l'any anterior amb una línia d'adequació en el capítol 7 d'un milió d'euros. I això és la proposta que la conselleria porta per a que les Corts, si venen a bé, aproven el pressupost. Moltes gràcies. Vaig a intentar a veure si es puc respondre a allò que cada un de vostès, senyories, pues ha exposat, no? Dintre de les possibilitats i del temps, no? Vaig a començar per el diputat Pepe Almeria. Podem, bueno, en primer lloc, el que sí que vull que és agrair el to de tots els que han parlat, no? Perquè és important, pues, al final el poder tindre un diàleg conforme l'hem tingut sense alteracions de cap tipus, no? Anem a veure.
Sí que és de veres que a mi m'agradaria, en primer lloc, i això va per a tots, tindré molts més diners dels que tinc, no? Encara que hem sigut la conselleria per ser que més hem pujat, sols cal fer una comparació. Anem sent al 2008, sense anar més lluny. És a dir, en el seu conjunt, incluïts els ens instrumentals, resulta que tenien un 40% més en la gestió. Això és en el 2008. Però és que si se n'anem al 2009, el doble, el 50%. O si anem al 2010, 46-47%. I si anem al 2011, vull dir, molts més diners. I això no ho hem de perdre de vista. Vull dir que la realitat econòmica impera. I en això hem de ser sabedors tots. I alhora de dir el que diem, ho hem de dir en coneixement de causa. I són realitats i són números que estan ahí. Vostès poden fer una avaluació de tots els anys de cada pressupost i a partir d'ahí doncs podem començar a parlar, no? Però vull que això quede clar. Després, respecte al model productiu, a mi no m'agradaria que perguérem mai de vista la transversalitat i sinergies que tenim que tindre perquè el model productiu vagi endavant. A mi moltes vegades, i sobretot el Partit Popular, es burla, entre cometes, que quan jo vaig dir el tema dels 30 anys per a poder tirar endavant un projecte de model. No, jo vaig dir estabilitzar-lo com a tal. Vull dir, per què? Perquè per a mi això necessita un procés educatiu important i un procés de canvi en formació professional important. I això ho hem de fer. Però no ho ha de fer esta conselleria. Ho han de fer tots els agents socials i econòmics. No depèn única i exclusivament d'una conselleria o d'un govern. Nosaltres posarem i sembrarem el que toque per a que això passi i generarem confiança i posarem el màxim rigor que tinguem que posar dintre de les possibilitats que tenim. I això també m'agradaria deixar-ho caure damunt de la taula. Després, respecte a política industrial, sí que és de veres que dona la sensació que hi ha arbitrarietat a l'hora de decidir, i vos conteste a tots, en el tema d'on destinem els diners en política industrial. I sí que és de veres que hi ha certa arbitrarietat, perquè mentre no aconseguim aquest pla industrial que ens marqui cap a on hem d'anar, i estem treballant amb ell, estem treballant, i ho he dit en la meva exposició, n'hi ha uns erudits ara que estan treballant, després de tindre aquest esborrany el participarem, anirà a l'observatori, i després les Corts també participaran en veure quina és la traçabilitat d'aquest pla industrial i cap a on hem d'anar. Però mentre no podem estar quiets, i és de veres que números de participació com diferents entitats o agents socials i econòmics en els que estem parlant de manera continuada ens ajuden, números com aturats, i és de veres que no podem arribar a totes les comarques perquè m'encantaria poder tindre 100 milions d'euros més per a poder arribar en un pressupost a totes les comarques, perquè entenc allò que ha dit la senyora diputada del Partit Socialista, lo del Vinalopó, però intentarem l'any que ve que hi hagi altres comarques que es beneficien d'aquests plans. I després, respecte, també hi conteste, i vaig fent un mix, el tema de comarques centrals està a la Safor, per un costat, i després n'hi ha un projecte pilot, concretament a comarques de la Vall d'Albaida, d'Alcoià i Foia de Castalla. Un projecte pilot de millora de parcs empresarials, millora de polígons, amb la idea de poder combinar-ho en el projecte que també estem redactant d'àrees empresarials per poder qualificar eixes àrees industrials d'una manera determinada, però sobretot en que tinguin més qualitat, en que tinguin més serveis i que puguin ajudar el més possible a les empreses que estan ubicades allí. Perquè en un estudi bàsic que va... es va exposar no fa poc per part d'Isidre Marc, dic el nom, de la Universitat de València, un dels tres factors més importants que posaven damunt de la taula era el que les noves tecnologies ajudaven moltíssim més, per exemple, que la innovació a les nostres empreses, a poder fins i tot internacionalitzar-se. I per tant, tindrem que entrar en com millorem de la millor manera possible, valga la redundància, els polígons industrials i donar-los la qualitat que toque. Ara, en aquest pressupost s'han dissenyat uns, conforme he dit, l'any que ve intentarem incloure'n altres. I la pena és no poder tindre més diners per a incloure'ls tots
enguany, no? Però això dic jo que interlocució amb els diferents agents econòmics i socials. El que sí que els puc dir a tots és que no és una idea meva. No ho decidís jo de manera arbitrària perquè a mi me s'ocorreix. I això és el que vull que es tingui clar. S'ha parlat molt i amb molta gent. Després, respecte a lo de l'IBACE, que es vanagloriaven un poquet del 28% i tal i de més, és evident que l'IBACE té estructura i per això, pues, a lo millor, el fet de que puja el pressupost és important perquè on tenim estructura és on podem executar més i millor els pressupostos. On no tenim estructura l'hem d'anar creant a poc a poc per a poder gestionar millor el pressupost o allò que decidim entre totes i tots, no? Respecte també a allò que han parlat tots de la innovació. La innovació també és transversal. La innovació no li s'ocorreix a uno ara el dir jo vaig a innovar i tal. No, no, la innovació és el conjunt d'una màxima coordinació entre moltíssims agents. I el que passa és que el sistema d'innovació valencià està molt dispers. I el fet de crear una agència valenciana d'innovació en connivencia amb un IBACE potent pot fer que el tema de la innovació i en companyia dels instituts tecnològics, per supost que sí, anem a fer que la innovació siga un instrument potent i que passi a ser d'eixes tres primeres potes que ens ajuden a millorar o tenir eixe valor afegit els productes que fan les nostres empreses per a poder internacionalitzar-se, si cap, una miqueta més. I per tant, el que sí que volem és intentar coordinar tot el sistema valencià de la innovació basant-se també en l'AVI, no? I també hem de fer una cosa en els instituts tecnològics i és recuperar la funció pública dels mateixos. Vull dir, segur que són associacions, o saben vostès que són associacions privades. Aleshores, estem treballant i s'està treballant des de la Direcció General, des de l'IBACE, per tal de veure si som capaços de reprendre aquesta funció pública i, dintre de les mesures, potenciar-los encara més, o almenys aquesta és la intenció que té la conselleria. Respecte al diputat de Podem, dir-li que sempre ha estat en el nostre ADN l'economia social i anem a seguir potenciant-la i treballant tot el que puguem en ella. Vull dir, saben que apostem per la EBC, per l'economia del bé comú, per el cooperativisme, per tot allò que tinga l'economia que entenem, i ho dic moltes vegades, si l'economia no és social, què és? O n'hi ha una economia que pugui ser antisocial, o es plantegem que ha de tenir rostre humà tot allò que fem, i l'economia encara més, o del contrari, doncs no sé què és el que fem així, no? I respecte a la internacionalització, vull dir-li que tot el que fem va destinat a pimes, tot, tot. Vull dir, per tant, si algú pot en estos moments dir que totes les polítiques que estem fent no van destinades a pimes, que m'ho diguin, perquè és tot el contrari. Totes les ajudes que traiem, perquè el que volem és reforçar les pimes, que les pimes agafen múscul, que les pimes vagin creixent, i des de tots els sectors, l'industrial, el d'internacionalització, el d'innovació, tots, la línia bàsica és el reforçament a la xicoteta i mitjana empresa. I totes les ordres aixina ho dictaminen. I també tinc que dir-li, diputat Pepe, que estic totalment d'acord i estem intentant treballar en l'avaluació de les polítiques. Això per a nosaltres és fonamental. Ciudadanos, ja li he contestat moltíssimes coses. Respecte a l'execució del pressupost, i així parlo dels dos, els números que tinc jo, a hores d'ara, 30 de setembre, 70,6. Jo només vull dir-li una cosa, mire, en setembre de 2014 hi havia un 53,9 del pressupost total de la conselleria en fase O, obligacions reconegudes, i un 71,9 en fase D, crèdits disposats, a 30 de setembre. 2015, 59,3 obligacions reconegudes, 82,6 en fase D, crèdits disposats. En setembre de 2016, 56,4, és a dir, més que en el 2014, i 76,7 en fase D. També crec que prou més que en 2014. I si volen, es dic totes les dades que tinc per cadascuna de les direccions generals, excepte una, que tenim una execució baixa
La resta, a hores d'ara, 30 de setembre, està bé. I vull dir-los que el pressupost acaba el 31 del 12 del 16. I a partir del 31 del 12 del 16 li parlaré. Estic totalment d'acord amb això perquè ho he firmat jo, faltaria més que no estiguera d'acord, no? I vostès saben que hi ha una llei, 1-2015, que no la vam fer nosaltres, que ens ha ajudat a retardar les ordres, perquè teníem que fer la llei de bases. I vull deixar-ho també clar, però de totes maneres parlarem quan acabem el pressupost, perquè també, jo vull dir-los, i també he sigut alcalde, que he rebut ordres el 27 de desembre, en algun any, el 27, per no dir el 31, el 27 de desembre. I nosaltres no anem, no, i nosaltres d'ahir ja han eixit unes quantes i en eixiran moltíssim més en este mes. I si no, ja ho valorarem. Després, el que dia de 7,5 milions menys, si hauria d'estar content, l'any passat vostè en dia que no condicionais, no aportàvem res. Enguany aportem 7 milions d'euros més. I l'any passat m'ho criticava. Enguany tenim no condicionats 7,5 milions d'euros més i a més també pugem en 13 milions més les subvencions. Hem aconseguit més diners del CEPE. Per tant, hauríem d'estar contents, hauríem d'estar molt contents, perquè apostem en diners de la Generalitat per a polítiques actives d'ocupació, però també estem treballant i aconseguint més diners per a polítiques actives d'ocupació del FEAG, del FESE i del CEPE. Per tant, jo penso que hauríem d'estar contents. Senyor Fernando, en comerç han pujat els guanys els senyors comercials. Sols en l'estiu, ells mateixos diuen que han guanyat un 6% més. I el tema d'horaris, quan vulgui parlem, i vostè mire altres comunitats autònomes a veure si estan millor o pitjor que nosaltres. Probablement tot és pitjor. Vull dir, és algo irremediable i inarreglable, probablement perquè l'Estat li agrada clavar la mà, o el cap, o no sé què. Si l'Estat o el govern central ens deixara un poc ells tranquils, probablement arribaríem a un acord així. I això és el problema fonamental, no? I torno a repetir-li, ixa d'internacionalització que vostè ha dit, laborar però ipso facto, és a dir, pràcticament en seguida. No tardarem. Antonio, senyor Antonio, no sé, el de l'execució del pressupost ja li ho ha dit, vull dir, el tema de la coordinació en innovació també hem parlat. Respecte als aturats que vostè dia, només li puc dir que acabarem este mes en menys 6.875 menys. A més, passem a 431. Estem en uns moments, a més, des que este govern està gestionant, que els números dintre de les possibilitats o la realitat podem estar un poc contents. No en la temporalitat, no en la precarietat, que això hem d'anar treballant, però en la qüestió d'atur, els números. Respecte a Valem Joves, li dic la quantitat, 47 milions 925.000 euros, és el que hem dedicat al programa. I això, jo ja ho vaig dir l'any passat, penso que parlava de 46 milions i mig, aproximadament, estem en els mateixos números. Dir-li, normalment quan es veu que una cosa no està funcionant, com és el cas que la indústria perd també ocupació, què fem? Incidir en la indústria. Per això el pressupost de l'any 2017 té una part important, que és la indústria, per veure si peguem aquest vot que volem per a la mateixa indústria i arribar a aquest 20% mínimament desitjat. I ahir estem. La qüestió de la participació, vull dir, els criteris dels plans de les comarques ja els ha explicat. I el de Camp de Morvedre, sí que n'hi ha que tindre en compte que el Camp de Morvedre té un 20% de pes econòmic específic en el tema de la indústria, no? I a més que n'hi ha moltíssimes multinacionals. Això què dona? Doncs possibilitats que l'ocupació en un moment determinat pega un baixó tremendo, fluctua, tema Bossal, que tenim ahir, i aleshores té que haver una ajuda el més continuada possible perquè això no ens passi. I ahir, en aquests criteris, hem actuat per a poder ajudar a aquesta comarca. És a dir, aquesta és un poc la idea.
i no ho sé, ja pràcticament està tot, no sé si es ha contestat, de totes maneres, per acabar, agrair molt clarament als grups que donen sostén al govern per el seu to, per les seues aportacions, i després parlarem una miqueta més del que representa en la pròxima intervenció, el que representa un poc quina és la situació política i econòmica en la que es trobem la conselleria en si, en el conjunt de l'Estat espanyol, i també potser es farà una miqueta més de recordatori de tot el que hem bloquejat, perquè vegem que hem fet moltíssima gestió ad hoc, no estrictament d'allò que és el pressupost, i que resulta que és beneficiària també per a l'economia del nostre territori. Vull dir, podem parlar de moltíssimes coses que tenim damunt de la taula i que hem tingut que dedicar-li moltíssim temps per a poder gestionar-les i que puguen ser una realitat de manera immediata i que ens ajuden també a millorar l'economia dels valencians i les valencianes. Jo, si em permeten, comença en la de les comarques, perquè és unànime, no? A veure, jo tinc que dir-los que hi ha criteris, que és una proposta i que depèn de vostès. Pense que més clar, avui ja. Vull dir, després, 7 milions i mig menys, 8 milions i mig menys, que no suposen un decreiximent del Servef, sinó tot el contrari, puja molt més el Servef no condicionat i en subvencions, i 7 milions i mig, quasi 8, que tenim per a altres polítiques, economia social, innovació, polígons industrials, etcètera, etcètera. Per això li dic que hem d'estar contents, perquè guanyem per un altre costat i per l'altre. Vull dir, els números estan ahí, com diu vostè, no estic dient-li res que jo m'invente. Per tant, 20 milions més en el Servef, 7 milions i mig més per a la conselleria, per a altres polítiques. Jo estaria devenint, no? I de fet estic. Després, horaris comercials. Jo no dic, no vull deixar-me o consolar-me en què altres com estan i demés. Jo només es dic una cosa. En el 2013 ho haurien d'haver fet bé. I ho van fer xorrant sang. I ens han deixat ahir una contradicció que vam arribar a tenir que fer un decret llei que va passar per les Corts. Perquè si no arribem a fer aquest decret llei, probablement el govern central no probablement anava al Tribunal Constitucional. I ho van parar. Per tant, cal mirar un poquet com s'ha treballat. I ahir, ara ho tenim complicat. Per molt que hi hagi debat transparent, per molt, la realitat és la que jo estic dient-li. I ara depenem del Consell Jurídic Consultiu, previ informes d'advocacia. Anem a veure què diu el Consell Jurídic Consultiu i veure si ho podem reconduir, perquè el que volem és reconduir-ho. I que no es parli d'horaris i que es parli de quines polítiques hem de fer per millorar el comerç, d'una vegada per totes. Tant el xicotè com el mitjà com el gran. Perquè hem de treballar en tots. I això, este conseller ho té claríssim. I ve dient això des del primer moment. I després, vaig a dir-li lo de les ates. També un altre problema d'arbitrarietat. Si vostès hagueren treballat amb rigor, amb seriositat, i no en tanta arbitrarietat com han jugat per a l'ESATE, probablement aquesta figura haguera pogut ser vàlida. Però com tenia uns altres interessos, totalment, senyor Fernando, totalment, i vostè ho sap, igual que jo, perquè algo que tenia que dur-se a cap administrativament en 6-8 mesos, que des del 2012 tinguem ates encetades, i encara no en tinguem cap, quan hem anat este govern per qüestions tècniques, estrictament, qüestions tècniques, no polítiques, una altra cosa és el que opinem o puguem opinar, però a l'hora de treballar nosaltres sabem que la seguretat jurídica és bàsica, és fonamental, i el que volem és que en este territori hi hagi seguretat jurídica, i si una ATE no va endavant serà perquè no la té, no la té, i si no, ahí estan els informes tècnics. Totalment en la digitalització, i tindrem que fer feina amb l'Estat, i tindrem que negociar, i tindrem que veure de quina manera ja entra definitivament i tenim possibilitats per a millorar no sols els polígons, qualsevol indret del nostre territori. I després, llei 1/2015, senyor diputat Pepe Almeria, ens ha sigut un problema per a tot el govern, per a tot. Jo ara vaig a dir-li quin és el nostre objectiu com a conselleria.
que les subvencions o les ordres de 2018, si podem, i estem treballant perquè això siga, anem a veure si les podem anticipar en l'any anterior. Això és l'objectiu. I tot el Consell de Direcció de la Conselleria ho sap. I anem a treballar perquè així no siga. Les del DESA serà impossible, perquè estem encara un poc a remolc. Però la idea és que en les de 2018, totes les que puguem anticipar, les anticiparem. I si no, en el primer trimestre, quatrimestre, les traurem. Això és la idea. I per el que estem treballant. Perquè ja la llei de bases ja la tenim. Si no canviem ninguna llei de bases, està clar que és l'ordre i ja està. Després, autònoms. Tenim la mesa de l'autònom. Volem potenciar els autònoms. Per tant, anem a veure si des d'eixa mesa dels autònoms, que per primera vegada hi ha diàleg, hi ha participació, podem millorar fins i tot la seva vida. Volem acompanyar-los, volem avaluar totes les ajudes dels autònoms. L'avaluació per a nosaltres és important, ja li ho ha dit. Per tant, anem a estar ahí. Innovació. Quan entrem nosaltres encara teníem deutes els instituts tecnològics, i vostès ho saben, de 2011. S'hem posat al dia, hem fet un esforç tremendo, però no sols això, també tenim en l'ordre de 2016 que anticipem o podem anticipar fins al 100% de la subvenció. Enguany hem anticipat el 85%, és a dir, anem per el camí de voler seguir potenciant la innovació que ens ajudi a que les empreses tinguin o generen aquest valor afegit i tota aquesta innovació s'implementa on toca, no, que és en l'empresa. Estem ahí, estem treballant el millor que podem i vostès no saben el que ens costa. Déu hi ajuda en la situació o en la conjuntura que estem patint. I després, en energia, vull dir-los que sí, n'hi ha un 15% de la direcció general, però n'hi ha un 14,10% que puja i va a fer energia. Vull dir que es quedem igual, no baixa. Vull dir, això vull que... I lo dels sectors, tota la raó... Esperem que l'any que ve vagi molt més a pressa, però per lo de la llei, per lo de la llei. I després dir-li que sí que estem estudiant el tema del Brexit, que no li he contestat abans. Quin possible impacte pot tenir? Ara estem mirant-ho i anem a veure quin és... Si té impacte, pot tenir impacte, perquè la veritat és que 3.600, 3.700 milions d'euros són els que exportem. I a més no sols això, la devaluació de la lliure, el que ens pot provocar que la gent no vinga, que també en un sector tercer com el turisme i que implica tot el sector comercial, hosteleria i demés, doncs també puguem tindre una repercussió. Anem a veure si podem fer un estudi que ens ajudi a saber quin és aquest impacte. I estem treballant en aquesta línia. I ho deixo ahir i no entro en més detalls perquè tindré temps en totes aquelles preguntes que vagin fent-me al llarg de l'any, que tinc que dir-li que en un any i algo este conseller ha comparegut una mitja d'un 50% més que qui compareixia en la legislatura anterior, vull dir, en números damunt de la taula. Per tant, transparència total, claretat total, conselleria oberta per a tot allò el que demanden i a partir d'ahir el seu servei per a que vostès complementen un pressupost que si és millor que el que hem presentat nosaltres, doncs intentarem gestionar de la millor manera possible. Moltes gràcies.